Què tal? Nou vídeo en el canal. En este cas estem a la comarca del Berguedà perquè anem a pujar el Coll de Fumanya. Estem així entre l'antiga central tèrmica de Cercs, el pantà de la Baells i la carretera C16 que va cap al túnel del Cadí, i esta carretera que tinc darrere és per la que comença el Coll de Fumanya. Un port no massa conegut, però que és duríssim. Són 11 quilòmetres i mig i salvem un desnivell de 900 metres. Comencem a 650 metres d'altura i acabarem a 1.560 metres. Anem a per ell i anem a intentar disfrutar-lo, encara que serà complicat perquè és un port molt dur. Comencem este port que, com us comentava, és molt dur. I bueno, esta zona era una antiga zona minera i hi ha diverses colònies mineres, diversos pobles, però és que passarem que ara estan abandonats. El mateix passa amb la central tèrmica de Cercs, que està tancada, i anem a guanyar altura molt ràpidament i prompte veureu les primeres curves de ferradura que donen uns percentatges molt alts. En quasi tot el port estem parlant de que en pràcticament tots els quilòmetres tenim rampes per damunt del 10%. Doncs ja han passat les primeres rampes de més del 10% i arribem als primers edificis abandonats de les antigues colònies mineres. Allà dalt es veuen les paelles que té esta carretera i en pocs minuts anem guanyant altura i ràpidament anem a poder veure la central tèrmica de Cercs. Doncs, com podeu veure, allà al fons tenim l'antiga central tèrmica de Cercs, ara ja abandonada. I com sempre, el paisatge espectacular en la zona de l'Alt d'Urgell, del Berguedà, i allà baix es veu també el principi del pantà de la Baells. Quilòmetre 2 i el pendent sempre per damunt del 100%, quan ja com ara executiu tram més planet de descans, s'agraeix moltíssim, perquè a més al ser de matí és una zona que està encarada cap a l'est i pega el sol, bona cosa. Així és que ens queden 9 quilòmetres encara i bueno, això serà llarguet. Bueno, poc més de 3 quilòmetres i arribem a Sant Corneli, una de les antigues colònies mineres. I el pendent al 10%.
del port, pendent constant, per damunt del 8%, amb rampes de més del 10%, i a banda de per com de dur és este port, també destaca per la tranquil·litat, perquè pràcticament no hi ha tràfic i és un port molt tranquil per a pujar en bici, com són la majoria de ports per esta zona. Quilòmetre 6 i com el de la cançó, la vida sigue igual. Percentatges quasi constants, 8, 9, 10, alguna vegada esporàdicament baixem al 7, calor, i la veritat que comença a fer-se una miqueta llarg el port, però bueno, estem intentant pujar el més tranquils possible dins del que permet el port, dels forts pendents, i bueno, ahí seguim. Acabem de passar el quilòmetre 7 i tenim sort perquè el vent és favorable i això ajuda i molt, i a més s'ha ennuvolat i ha millorat molt la temperatura. Tot això suma i s'agraeix moltíssim. Quilòmetre 8, llargues rectes, i la segona part del port és tot així, rectes que veig que no s'acaben mai, i quan ve una curva, després una altra recta. Es queden ja només 3 quilòmetres i mig, ja ho tenim quasi. Acabem de passar el quilòmetre 9 ja, dos últims quilòmetres, està fent-se dur, però bueno, intentem aguantar, i sobretot perquè mentalment és un port també dur, perquè recte i recte i recte, i pendent i pendent i pendent, no hi ha, en esta zona no hi ha descansos, és molt, molt, molt constant. Estem ja passant el poble de Fumanya i arribant a la zona del museu. Bueno, un museu a l'aire lliure, perquè és una antiga mina en la que es poden veure les petjades dels dinosaures. La veritat és que té una pinta prou interessant. El que passa és que està en una zona prou aïllada. Doncs així tenim les mines de Fumanya, que com us dic és ara un jaciment en el qual es poden veure les petjades dels dinosaures. Hem fet una xicotiva paradeta i anem a veure si seguim endavant. I bueno, ja estem ja dins de l'últim quilòmetre i molt més suau, ja s'ha acabat la duresa de les quilòmetres de pinta que s'ha molt més suau, i aprofitem per recuperar una cosa de forces. Doncs ja tenim el coll de Fumanya. La veritat que un port super dur, molt constant, pendents per damunt del 8%, i la veritat que es fa dur, i sobretot, com havia dit abans al llarg del vídeo, psicològicament, perquè hi ha zones molt rectes i pareix que no s'acaba mai. Això sí, paisatges espectaculars, després també un goig arribar a la zona de Fumanya, i els boscos també molt bonics,
I bueno, este coll és un poc desconegut i seria interessant que els organitzadors tant de la Volta a Catalunya com de la Volta a Espanya el tingueren en compte per a futures edicions, perquè fent l'enllaçat Coll de Fumanya, Coll de Pradell, que està molt prop d'ací, pot quedar una etapa molt xula i molt interessant per als espectadors, sobretot per als corredors igual no tant i molt dura. No res, acabem així el vídeo, espero que vos hagi agradat este Coll de Fumanya i no res, si vos ha agradat ja sabeu, doneu-li al like, subscriviu-vos al canal i ens vegem al pròxim vídeo. Adeu!